Com cada any, el clúster d'eficiència energètica de Catalunya atorga un premi a la labor de periodistes que es fan ressò dels projectes i de les empreses del sector. Demano novament la presència a l'escenari del president del clúster, Albert Mitjà, i també del seu vicepresident, Jaume Alcover, per entregar els premis. Endavant. El rebem també amb un aplaudiment. Gràcies. El jurat del clúster ha decidit atorgar el Premi de Periodisme a la secció d'Economia de La Vanguardia. Recullen el premi Marc Galtés, Lorena Farràs, Anna Cabanillas i el cap de la secció, Ramon Aymeric. Un aplaudiment per ells. Bé, bona nit. Agrair en nom de la Lorena Farràs, de l'Anna Cabanillas i del Marc Galtés que no ha pogut estar aquí aquest premi. Sempre fa molta gràcia que et reconeguin la feina i sobretot si s'hi pensen tant i el reparteixen tan bé com ha estat el cas, doncs encara més agraïts. Bé, dir-vos que des de La Vanguardia seguirem recolzant iniciatives com aquesta i les iniciatives vinculades al teixit empresarial d'aquest país, a les petites i mitjanes i no tan grans empreses que són la columna vertebral del que estem fent. Ho sentim molt, no hem preparat cap número, ens sentim molt aclaparats per culminar aquesta nit, però em sembla que tots tenim ganes del gin tònic, vull dir, gràcies novament. Adéu-siau. Gràcies. Efectivament, hi ha ganes de gin tònic. No marxeu gaire lluny perquè ara us tornaré a fer pujar a l'escenari per fer una fotografia de família a tots els que ens han acompanyat aquest vespre. Ara ho farem i, en fi, res més. Això que ha estat un plaer per part meva fins aquí aquesta nit especial, aquesta nit del clúster d'eficiència energètica de Catalunya. Tenim el còctel preparat a la primera planta. En aquesta ocasió podeu utilitzar les dues portes, la de dalt però també aquesta de baix. Ha estat un plaer, esperem que us ho hagueu passat bé, que hagueu après i, en fi, si tots els que han participat d'aquesta festa poden pujar a l'escenari i farem la fotografia de família. Res més, un plaer, fins una altra.